Una pintura dreta, així és com descrivia l'escultor Joan Junyer les seves obres, que ara recullen a l'antic consolat de Dinamarca, l'edifici en què va viure abans i després d'exiliar-se forçosament als Estats Units. L'acompanyava la seva esposa, Dolors Canals, científica compromesa amb les guarderies de guerra. Vos teniu la meva vida i la vida de tots dos. I diu, això va ser la seva declaració, des de llavors ja no ens vam separar. I un matrimoni molt estimat entre ells, molt entranyable. Dues figures encara molt desconegudes a Catalunya. Van ser dues persones que cada una amb la seva trajectòria van tenir un pes bastant important, molt reconeixement internacional, i en canvi aquí hi ha una gran desmemòria sobre el que havien fet. El que va ser la llar de la família Junyer Canals obre per primera vegada les portes al públic. Ho fa amb una exposició, però també d'una altra manera. El matrimoni va cedir aquest edifici a la Diputació de Barcelona amb la condició que es convertís en un equipament pel barri. És per això que l'Ajuntament, després d'adquirir-lo ara fa un any, li vol donar aquest ús. S'enfoca cap a la línia de centre cívic, espai associatiu, espai cultural, i ara estem fent un concurs d'idees per fer tot el que és la rehabilitació i adaptació. L'estructura està bé, per tant les obres jo crec que seran senzilles i que hem de treballar elements d'accessibilitat i per tant esperem que aquest 2017 ja ho puguem tenir enllestit. El pressupost previst és d'1.250.000 euros. La discussió sobre què fer amb l'edifici ja va començar el mes d'abril passat, englobada en el procés de ciutat Decidim Barcelona. Els veïns volen que es rebategi la casa amb el nom de Joan Junyer, en honor al seu antic propietari.